Bé, com es veu, hem començat les primeres passes per enderrocar Simancas, un barri construït pel franquisme, on ha viscut des de sempre gent humil i senzilla, que ha patit, però, la despreocupació i la indolència del govern municipal. Començarà una nova època per al barri i per als seus habitants. Estos vells edificis van a ser substituïts per altres moderns. No està mal el progrés, però a mi em deixa un cert regust pensar que mai més tornarem a veure el barri com l'hem conegut. Jo vaig néixer i em vaig criar ací, en estos carrers, i he vist desaparèixer tot. L'antiga fàbrica de Nogueroles, els trinquets vell de la tia Júlia i el trinquet nou del Surdo, les vies del tren, la sèquia i ara Simancas. M'alegre, evidentment, pels qui prompte viuran en unes altres condicions, però no puc deixar tampoc de pensar en els qui han abandonat el barri, els que han venut de bona gana la seva propietat a l'Ajuntament i els que ho han fet més o menys obligats per les circumstàncies, i m'entristeixen sobretot les 3 famílies que s'han negat a abandonar el seu barri, els seus records, i que per això l'Ajuntament pot castigar-los amb una expropiació forçosa a un preu inferior. Com dia, està bé el progrés, però no hi ha progrés sense respecte a les persones. I en un projecte tan important com este era imprescindible la sensibilitat. Una sensibilitat que en alguns casos no ha existit.